què passa, família? Ja estem de nou en una altra aventura. Aquesta vegada amb l'Aleix i la bici. Així que ja estem fent la Pedals de Pedraforca, una ruta circular de 98 quilòmetres i 3.400 metres acumulats positius. Ni hotels, ni refugis, ni pensions, ni merdes. Sac de dormir, esterilla i a passar la nit. Allà en què surt. Bueno, portem 13 quilòmetres. Aquí tenim el Quimi esbarallant-se per deixar la bici. La llamada de la naturaleza. ¡Corre, Forrest, corre! Quasi ha passat la tempesta. Tenim musiqueta, tenim les fundes. Què més es pot demanar, tio? Només queden... Una cervesa? Només queden 80 quilòmetres i 3.000 metres per pujar. Joder, tio, ja està. Ja m'has hundido. Apa, torno cap a dintre. Bueno, després de la petita tempesta, seguim amb la bici pedalant, acabem de repostar aigua i encarem els 20 quilòmetres de pujada fins a la cota més alta de la ruta, a 2.200 metres. Ja veurem com funciona tot. De moment avancem. Bon dia. Bueno, aquí Nit superada. hem passat la nit, no on esperàvem, però bastant bé, és el que va ser el dia d'ahir. Comencem el dia 2. De moment fa sol, no fa massa fred, ja ho veurem. Esperem que vagi millor que ahir. A buscar aigua. Vinga. I'm gonna blow your mind and push you higher.
Bueno, hem arribat al refugi de l'Arc. Anem a veure si podem fer un cafetó. Take it rough and tough and faster. You want it cleaner, I make it meaner. Right between the eyes. You wanna squeeze it, you wanna please it. Always pay the price. Come on and roll it, so fucking hold it, move your ass. Come on and scream it, we fucking mean it, living fast. You know we live it 24/7, 24 hours, 7 days a week. You know we give it 24/7, 24 hours, 7 days a week. You know we live it 24/7, 24 hours, 7 days a week. You know we give it 24/7, 24 hours, 7 days a week. Come on and roll out, so fucking hold it, move your ass. Come on and scream it, we fucking mean it, living fast. You know we live it 24/7, 24